Seguim parlant d'habitatge perquè aquest matí s'ha produït el segon desnonament en 3 setmanes a Bellavista, a les Franqueses. Almenys aquest és el recompte que ha fet la plataforma d'afectats per la hipoteca. De bon matí, membres de la PA de Granollers han intentat evitar aquest desnonament que s'ha produït al carrer Aragó. Segons la PA, els Mossos han arribat acompanyats de la comitiva judicial que s'ha negat a negociar amb ells. Membres de la PA també han explicat a BOTV que la persona que han desnonat li havien denegat un lloguer social. El pis en qüestió és propietat d'un gran tenidor, en concret del fons inversor Cerberus. És el segon desnonament en 3 setmanes que tenim a Bellavista, que nosaltres sapiguem, més tots els que passen que no ens n'adonem. I bàsicament l'ús de la violència com per fer-nos fora de les nostres pròpies cases, de les cases que ens han de pertànyer, que hi hagi un banc voltor com el d'aquest pis, que es diu Cerberus, que, bueno, un fons voltor, perdó, que es dediqui a especular amb els nostres pisos i fer que la nostra vida cada cop sigui més cara i bàsicament que visquem en la misèria.